Va, veniu, que això és a punt de començar. Ja va. Qui truca a aquestes hores? Espero que no sigui una nova variant. Doctor Argimon, Però què feu vosaltres aquí? tenim un problema. Sí, hem de fer-li una consulta molt ràpida. Ara? Sí, sí. Però si esteu a punt de fer les campanades, jo ja ho tinc tot preparat. Les 12 PCRs, les pantassogres anticovid, les serpentines que fan exactament 1,5 metres per marcar la distància de seguretat. I els globus inflats per gent de Nova Zelanda, perquè així si peten no m'omplen la casa d'aire infectat. Doncs vinga, va, aneu a retransmetre les campanades que teniu a tot Catalunya esperant. És que aquest és el problema, que amb les noves restriccions no sabem on fer-ho. Necessitem un lloc segur per celebrar el Cap d'Any. Vostè, com a expert, recomani'ns un lloc. Per exemple, el Camp Nou és un lloc ampli, a l'aire lliure. Al Camp Nou ni parlar-ne, que allà segur que no passem ni dels quarts. I si demanem que ens tanquin una discoteca per nosaltres? Ei, Gadel. No t'ho creuràs, Helena, però no estic en el millor moment per demanar favors al gremi de l'oci nocturn. Ja ho entenc. Doncs no sé, és que al final acabarem bevent cava tots sols en un descampat. Tampoc és tan trist, eh? Jo fins que vaig tenir 30 anys ho feia cada festa major a Manlleu. No està malament. Doncs, vist l'èxit, jo crec que el més segur és veure les campanades per TV3. Oh, però, escolteu, però què feu? Però, a veure, un moment, però vosaltres representa que estàveu aquí. Oh. Però com ho heu fet, això? La màgia de la tele. Home, jo sóc més de ciència, però posats a fer màgia, un dia és un dia. Doncs sí, gràcies a la màgia de la tele ja som aquí. Hem buscat moltíssim, ens ha costat molt, però finalment hem trobat el lloc ideal, el Design Hub Barcelona. Molt bona nit de Cap d'Any, Helena Gadel. Estàs a punt per acomiadar aquest any com Déu mana, o no? Estic super a punt, Llucià. que bé. Bona nit a tothom. Aquest any trobo, Llucià, Sí? que ha passat molt de pressa. Sí? No sé, sembla com si fos ahir que acomiadàvem el 2020, Mira, a no? la primera ja ha colat la publicitat de la seva sèrie. Home. Molt bé, Helena. Home, sí, és com si jo ara et digués que el 2021 m'ha passat a tota velocitat dient-me atrapa'm si pots. Ara l'has colat tu. Clar, ja ho tenim fet, això, ja està. Ai, mira, hem mantingut la incògnita fins al darrer moment Sí. de quin seria el lloc triat per rebre el 2022 des de TV3, però trobo que ha valgut la pena la sorpresa perquè tenim alguns dels elements més emblemàtics de Barcelona. Doncs sens dubte, Helena, perquè mira, des d'aquí veiem la Sagrada Família amb el seu nou i brillant estel, l'edifici del Design Hub de Barcelona i aquesta magnífica torre també de Glòries, que per cert, a la primavera inaugurarà un nou mirador amb unes vistes increïbles de la ciutat i que haurem de visitar al minut 1, Home, i tant que sí, i tant que sí. La Torre Glòries s'il·luminarà avui per a nosaltres per fer les campanades. D'aquí una estona us en donarem més detalls i us ho explicarem tot. Que no volem que els que ens mireu arreu de Catalunya us despisteu i us ennuegueu amb el raïm. No, aquesta és una de les grans pors també, no ennuegar-me en directe. De fet, ha costat de trobar el lloc ideal per transmetre les campanades, però pel que sigui, en els darrers 2 anys ens hem acostumat ja molt a ser flexibles i adaptar-nos a les noves circumstàncies i a improvisar. Doncs sí, Llucià. I de vegades els millors plans i els més memorables són els que surten a última hora. A grans problemes. Grans solucions. Sí, senyora. I jo estic encantada de compartir aquesta nit de Cap d'Any amb tu, Llucià. Jo també, Helena, la veritat. A més, és que, clar, a veure... I parlant d'improvisar, va, ara digues, que dius va, això, parlant va. d'improvisar, què et sembla el meu vestit? És espaterrant. Home, el primer que he agafat a l'armari. Sí, home, això tampoc no Tal qual, t'ho tal creus qual. ni tu. No t'ho creus ni tu. De fet, jo això, i no és conya, a les noies de vestuari, del Departament de Vestuari de TV3, els hi vaig dir que amb l'Helena ho tindríem molt fàcil. Jo els hi he posat més difícil, però, No, és ei, veritat, Llucià. què? Estàs brillant. Està bé, està Home, bé. per favor, Va. gràcies a totes les persones Gràcies. que ens feu lluir tant aquesta nit. A aquestes festes, moltes famílies hem hagut de reformular dinars i sopars de Nadal i de Cap d'Any, adaptar-nos a les restriccions sanitàries. Ai, sí. I, a més, parlant de família, em deixes fer una cosa molt ràpida? Ara que no ens veu ningú, Què fas, traurem un Llucià? moment al telèfon. Sí. Et fa res que saludem algú o no? Home, És un moment, mira, és un moment. Veo, cariño, ¿qué tal? Hola! Ei, què tal? Mira la meva nena, Màrius. Bon any! Hola, bon any! Que guapos que esteu! Gràcies. Gràcies. Nosaltres aquí sí, Ho tenim tot a punt, Digues hola a l'Helena, Màrius. Digues hola a l'Helena. Hola, Helena. bonic!
Ara l'Helena diu. Bon any a tota Catalunya! Moltes gràcies. Petons! Gràcies, guapos. Petons, t'esperem aquí! Esteu preciosos. Perfecte. D'aquí una estoneta vinc. D'aquí una estoneta vinc. Ja vigileu amb el raïm, també, sobretot, Has vist el meu fill, què ha dit? Home, i tant. El meu fill diu, digues adéu, Màrius, i diu, adéu, Màrius. Adéu, Màrius. És Preciós. un noi molt ordenat, el meu raïm. Preciós, moníssim. Molt bé. Doncs escolta'm, Ai. d'aquí una estona mastegueu bé el raïm, que quan acabi les campanades jo vindré rapidíssim, petonets, i escolta'm, seguim. Sí, i tant, i tant. Seguim, perquè queden A pocs veure, minuts. queden pocs minuts per deixar enrere el 2021 i entrar en el 2022. Per cert, Llucià, Sí. tu t'has fixat que és un any amb un número repetit 3 vegades? Això no passa cada any. És veritat, això. Mira, això va passar el 1999, Sí. el 2000 amb els 3 zeros, Sí. i ara el 2022. I això ja no tornarà a passar fins al... Fins És que al- jo sóc de lletres. El 2111? El 2111. Em sembla que llavors estarem tots calbs, Ah, Sí. Sí. Bé, l'any que acomiadem, el 2021, serà recordat per moltes coses. Sí. Tu, Llucià, amb quin et quedes? Ostres, mira, jo crec que el 2021 moltes persones el recordaran perquè va ser l'any que ens van vacunar. Cert. Molts ens vam emocionar i tot el dia que ens van vacunar. Tu no vas ser d'aquestes persones que vas penjar a xarxes socials, pam, estic vacunat? No, Ets tu que no vas fer-ho? doncs no. Home, doncs no mira, ho vaig jo crec fer. que molta gent ho va fer, això, Sí, jo no. Però vull aprofitar aquest moment per agrair la feina dels sanitaris Sí. i tota la gent que ha treballat per a la nostra salut durant aquest any. I si permets també una cosa molt ràpida, tota la gent que aquesta nit també treballen, que hi ha molta gent treballant. Exacte. No només els sanitaris, però moltíssima gent que treballa. Per cert, Helena, amb tu Sí. què et quedes d'aquest 2021? A veure, jo amb què em quedo? Doncs mira, jo crec que ha estat un any on hem pogut tornar progressivament als cinemes, Sí. als concerts, als teatres, i parlant de cultura, Sí. hem vist com diverses dones es posaven al capdavant, per fi, d'institucions culturals com la Carme Portacelli al TNC, l'Elvira Llangani o al MACBA, o la Judit Colella a l'Acadèmia del Cinema Sí, Català. senyor, bona falta que ens fa la cultura i l'entreteniment i més dones a càrrecs directius. Exacte. Aniríem més bé. Més espai per les dones, per favor. Molt bé. Bé, queden molts pocs minuts Sí. per arribar a les 12. Fem una pausa molt curteta, Sí. i quan tornem us expliquem com seran les nostres campanades. Fareu atenció, ja aneu preparant el raïm, pelat, sense pelar, com més us agradi. Farem 12 campanades. Jo vaig proposar fer-ne 4, perquè tal com està el preu de la llum, però no. Avui és 12, Cap d'Any i en 12. farem 12. Una petita pausa per la publicitat i què? I tornem de seguida. I tornem de seguida. Si voleu, escolta, si voleu no, obligats a quedar-nos a TV3 per veure aquestes campanades i dir adeu i confinar definitivament El 2021, que ja toca, per favor. Ara tornem. Vinga, fins ara. No. Ai, hola, tío, qué horror. Cuidado. Va, Arriba el moment més esperat! Les campanades de Cap d'Any estan a punt de sonar per acomiadar el 2021 i donar la benvinguda al 2022. Esperem que a casa ho tingueu tot a punt. Nosaltres hi posem les campanades que podreu seguir, a més, amb la il·luminació de la Torre Glòries. Però, alerta. Sí. Abans que comencin les campanades, van als quarts. Sí, als quarts. Que jo no he dormit aquests dies, A veure, això expliquem-ho. Què? Expliquem-ho bé, perquè Què? jo no vull ser el presentador, no vull passar a ser el presentador de la història que s'embolica amb els quarts, les campanades i sortir tots els programes de Sant. Llucià, no pateixis, A veure. és molt fàcil. Sí. A veure, us indicarem molt clarament els quarts per pantalla amb Sí. un cercle gràfic que s'anirà omplint. Molt bé, aquí al costat el veureu, Sí. Quan veieu aquest cercle amb 4 quarts, prepareu-vos, però no comenceu encara a menjar el raïm. Quan acabin de sonar els quarts, comencen les bones, les 12 campanades definitives. Exacte, i per comptar-les tindrem en pantalla l'estel de la Sagrada Família, que és el meu barri, Perfecte. que m'encanta. A l'estel hi veureu els números acompanyant cadascuna de les 12 campanades que Aquí estan rebran, els raïms. que rebran el 2022. Perfecte. Vinga, Doncs va, escolta, seguiu l'estel i mastegueu bé, que si no, consell de Ferrer, la cosa fa bola, ai, per favor, quina pressió. Per cert, ara que estem encara tranquils, Sí. que no ens hem esverat, Sí? aprofitem per desitjar un bon any a totes les persones que ens miren ara Bon mateix. any a tothom. I atenció, perquè ara comencen els quarts. Quarts. Segon, quart, Tercer tercer quart. quart, Quart, i ara sí. Una. Dues. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit.
atenció! 12! Feliç 2022! Ué! Salut, Helena! Bon any a tots i a totes! Fem una pausa molt breu i tornem amb l'espectacle. Bon any! Molt bé! Ara tornem! Bé, ja tornem a ser aquí des del Disseny Hub Barcelona, on hem rebut l'any 2022. I per celebrar-ho com cal, el cel de Barcelona i la Torre Glòries s'ompliran ara de color i de llum. Ai, quines ganes, per I favor. música! Festa! Que comença! Va! Uau! Trapped in yesterday. I always thought there is no point in living that way. Waiting on the platform, there's no place to stay. So tell me when you're ready. We'll chase the clouds away. Let's turn off the blue lights. You can make your mood rise. Open up your face. It doesn't hurt me. Do you wanna feel how it feels? Do you wanna know that it doesn't
us desitgem un molt bon any. Que es compleixin tots els vostres desitjos. Des del Cap de Creus, Terres de l'Ebre, Pla de Lleida, Catalunya Interior, tots, molt bon any. I, Helena, aprofitem aquests primers moments de 2022, amb aquesta eufòria que hi ha ara aquí, amb aquesta petardada, per desitjar-nos, per explicar els nostres desitjos. Va. Aviam, Llucià, doncs mira, jo desitjo que aquest any sigui ple de música, ple de cultura, d'espectacle, Doncs sí. que puguem tornar a veure concerts i sales plenes, i que si pot ser jo sigui en algun d'aquests escenaris. Però perdona, si sempre hi ets tu en algun escenari. Per si de No cas fotis. Mira, jo desitjo una cosa que semblarà un tòpic. Salut i feina digna per tothom, especialment per als joves, que mereixen oportunitats. Sí, i també Que els costa. tinguem cura de la gent gran, per Correcte, favor, també. sí, no l'oblidem, molt important l'oblidem. també. I ja posats demanar, una cosa fàcil, Sí. 300 programes més de l'Atrapa'm si pot ser. Em sembla bé, doncs jo demano 300 més del com si fos ahir. Perfecte, i que torni Messi, que jo no ho he superat. Però si tenim l'Alexia Putelles. També és veritat, això, és veritat, va. Tenim tot. Bé, la nit de Cap d'Any acaba de començar. La festa TV3 no s'atura. Doncs va, agafem forces, perquè ara comença 2022, Reset, un programa sense petards ja, amb la millor música de l'any, que serà espectacular. Pareu atenció, perquè a més, Helena, farem una cosa molt xula, que és sacsejar per un dia la graella de TV3 i veurem les nostres presentadores i els presentadors en programes que no els hi toca. En quin programa em veus a mi, Helena? Jo et veig a Crims. Em veus a Crims? Sí, en lloc de Hola, Carles soc Llucià Porta. Ferrer, posaré llum a la foscor. No crec que posés gaire llum a la foscor, jo. Va, Doncs no fem un reset total, doncs. Va, fem-lo. Llucià, aquesta música comença a sonar, no la sents al cos? Sí. Doncs vinga, Bé, ballem. mira, Ara! mira, home. I mira que jo no sóc gaire de ballar.